jutge de gana i excompanya de promoció. Això a tu no et va bé perquè tu sembles més jove i jo som més gran i algú pot descobrir aquí un pèl a la teva edat. Senyor Tarín, doctor Torralba, senyor intendent, senyor Relat, company de club de tennis, molt millor jugador que no pas jo, que quedi clar que no els hem invitat per aquestes relacions a cap d'ells, vull dir també que quedi ben clar. Autoritats, director general de policia, director general de drets, secretària de govern, director del centre, exvocal, etcètera, perquè hi ha un munt d'autoritats, degans, etcètera, senyores i senyors, i amics i amigues, perquè molts al llarg d'aquests anys també hem pogut fer una certa amistat. En primer lloc, dos agraïments. Un primer agraïment als organitzadors per haver-me invitat a fer aquesta cloenda. I un podria pensar, home, és el conseller de Justícia, si el director general i la directora del centre no l'haguessin invitat, malament a rai, no? Però no és tan evident avui en dia en els temps, perquè ara estan parlant d'en fills, jo n'aporto tres, i l'altre dia, fa unes setmanes enrere, un dels meus fills em va dir: papa, vull organitzar a casa una celebració. Dic, bé, molt bé. Diu, no, és que seria bo que tu i la mare no hi fóssiu. Dic, ah, per tant no és tan evident que celebrar a casa una celebració com la d'avui t'hagin d'invitar ni que hi tinguis alguna cosa a dir o que sembla que hi tinguis alguna cosa a dir. La veritat és que primer vaig pensar, home, per què? I la meva dona va fer de mediadora. Jo crec que no va ser una mediadora tan neutral com algunes de les que professionalment estan avui aquí. Perquè va haver-hi resolució del conflicte, vostès ja poden saber qui va guanyar el conflicte, no cal que els digui, i jo vaig sortir molt mal parat. Però va haver-hi resolució del conflicte, va haver-hi mediació, i va anar molt bé. Bromes a part, un segon agraïment. Un segon agraïment que és a les institucions, a les associacions, per tant, les institucions públiques i privades que avui han participat en l'organització d'aquest acte, però que a més han participat també en molts altres actes arreu de Catalunya. Vull fer menció d'una manera especial al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a la sala de govern. Avui el president em sembla que inaugurava aquesta jornada, però se n'han fet més de 60 actuacions arreu de Catalunya, a totes les contrades catalanes. I això és molt de valorar. És evident que el Departament de Justícia, la Direcció General de Dret, el Centre de Mediació, sense la col·laboració de totes les institucions públiques i privades, això no hauria pogut fer-ho. Moltes gràcies i moltes felicitats per l'èxit de la jornada, de les jornades, de les més de 60 actuacions d'avui. Un tercer agraïment, però en aquest cas és agraïment i felicitació als ponents, als participants. El periodista Tarín per fer de moderador, que ens van conèixer fa poc, no direm les circumstàncies perquè no cal, i a la resta. Jo només he pogut sentir ara la jutge de gana, i les paraules eren molt profundes, el que ha dit. Suposo, coneixent, perquè sí que els conec a tots, per les seves trajectòries, que han estat paraules importants, paraules interessants, igual que la resta d'activitats que s'han fet avui des d'un punt de vista de difusió, de diàleg, de reflexió i d'aportació. Per tant, felicitats i agraïment. Avui celebrem, avui estem de celebració, el Dia Europeu de la Mediació, el Dia d'Europa de la Mediació. I hem de dir que això nosaltres ho hem de celebrar traient pit. És cert el que deia abans la jutge de gana, estem molt lluny d'on hauríem de ser, però hem de treure una mica de pit, perquè aquest primer Dia d'Europa, o Dia Europeu de la Mediació, si té raó de ser en algun lloc, malgrat el que s'ha dit de les societats anglosaxones, que és cert, però si té
raó de ser en algun lloc és a Catalunya. I l'hem de fer una mica nostra. Per què dic això? Perquè per història nosaltres ho hem de celebrar. Si alguna societat sempre, històricament, ha estat dialogant, és la societat catalana. De sempre. Hi ha hagut conflictes, evidentment, a totes les societats, també a les anglosaxones. Però la societat catalana sempre ha tingut una base de diàleg, una base d'acord. Sempre. I per tant, nosaltres n'hauríem d'estar contents. Però no hem d'anar molt lluny a la història. Podríem anar al compromís de cas. I dic el compromís de cas perquè el Departament de Justícia és de cas. No podríem. Podríem anar, però no cal. Podem fer-ho d'una manera més propera. La llei del 2001. La primera comunitat autònoma que desenvolupa una llei sobre mediació som nosaltres. Algú podria dir, és caducera, limitada, en l'àmbit familiar. Sí, però significativa. Els primers. I no ho fa el govern de Convergència i Unió, el govern del president Pujol. No, no, el 2009 un altre govern, el govern del tripartit, el govern del president Montilla, en fa un altre. Per què? Per què governs diferents, de partits diferents? Perquè té a veure amb el que és la columna vertebral d'aquest país, de la nostra societat, que és el diàleg. I és una llei, la del 2009, més àmplia, en l'àmbit del dret privat, i que ha tingut conseqüències positives. I hi ha un govern, el darrer govern, el govern Mas, que guanya les eleccions i posa la mediació dins del nucli del que són les polítiques a desenvolupar per aquest govern. I forma part del pla de governabilitat signat amb Esquerra Republicana. La mediació. I això ha tingut alguna conseqüència positiva? Sí, per exemple, una conseqüència positiva és que aquest darrer any els expedients de mediació han crescut un 5%. És significatiu. És significatiu. I vol dir, per tant, que aquesta celebració que deien realment entronca la nostra manera de ser, amb la nostra història, amb el que hem anat fent sempre, en el compromís de cas, i fa 4 dies. I ara, d'una manera encara més actual, més present, entronca amb allò que hem fet i farem aquests propers dies. Què hem fet? Doncs d'entrada hem posat un 20% més de recursos pressupostaris. Jo fa uns dies patia, perquè pensava que potser no tindríem pressupost, que aniríem a la pròrroga pressupostària. Però sembla ser, si no tenim un ensurt de darrera hora, i vostès ja saben que en política els ensurts doncs existeixen, que tindrem pressupost. I això voldrà dir un 20% més de recursos. Però el que és més important? El mes d'octubre, el govern, aquest govern, va aprovar el Pla Nacional de Mediació. Un pla nacional amb 6 eixos. Un pla nacional de mediació potent. El van presentar ara fa 2 dies. Ho van fer expressament, ho van presentar dilluns, esperant una mica a que hi hagués el Dia Europeu de la Mediació. I no és un pla buit de contingut, ja es l'han explicat, per tant jo no els explicaré. Però sí que una mica el que faré és recordar els eixos. El canvi cultural, ho deien abans, la Mercè ho deia, hem de fer un canvi cultural. El doctor Torralba també ho deia. De fet, tots els ponents ho deia. Hem de canviar, hem de fer un canvi cultural. El president Pujol, el president Mas, perdó, no fa pas gaires setmanes, a TV3 va parlar d'una cosa que aquí s'ha dit, el win-win. Però un altre tema, ja saben vostès per quin tema, però avui no toca. Però és veritat, era el win-win. No era el jo guanyo, tu perds. Era el win-win. És el que de fet tocaria. És el que hauríem de fer. Però no hi som. En aquest moment no hi som. Ja veurem si hi serem. L'hem de fer aquest canvi. Aquest canvi que ha de començar a les escoles. I ha de començar a les famílies.
I per tant, no tan sols és feina de les escoles, que també, sinó és feina de les famílies, d'alguna manera, fer créixer els fills dels que hem parlat tots, amb aquesta cultura de que no cal guanyar sempre, que és molt més important l'acordar, el dialogar, el reflexionar, l'aportar, el ser responsable. Aquest també és un canvi que significa responsabilitat. No tenim per què deixar i delegar la resolució dels nostres conflictes als tribunals ordinaris. I no és que vulgui deixar la Mercè Caso sense feina, no es tracta d'això. Però el que sí és que no té cap sentit és que arribin 1 milió de casos a la jurisdicció ordinària i que tan sols s'encetin al voltant de 5.000 casos en el món de la mediació. Això no té sentit. I a més, quan un es mira i fa anàlisi dels casos que arriben a la jurisdicció ordinària, encara li veu menys sentit. Hem de fer aquest canvi cultural. El segon eix, el de la gestió integral. Si nosaltres el 2001 vam parlar de l'àmbit familiar, si nosaltres el 2009 vam parlar de l'àmbit privat, nosaltres hem d'anar a la gestió integral. Què vol dir? Que més enllà d'aquí i més enllà de l'execució penal, i saludo el director general d'execució penal, nosaltres també hem d'integrar clarament això en la relació, la mediació en la relació entre les administracions i els ciutadans. Ballester, directora del centre, teniu feina, l'hem d'integrar. Els Mossos ja ho venen fent, i ho venen fent amb èxit. Però nosaltres ho hem de fer d'una manera global, a l'administració. La mediació no tan sols ha d'estar en l'àmbit privat o en l'àmbit de l'execució penal per tal de reparar el mal, que està molt bé i a més es fa molt bé des de la direcció general, i ens venen a copiar de la resta d'Europa. També s'ha de fer en les relacions entre l'administració i els ciutadans. Hem d'anar cap a una mediació clarament integral, àmplia. Tercer eix, hem de promoure la col·laboració. Ho hem fet bé, vam signar 47 convenis. Alguns dels convenis que l'any passat jo vaig signar, d'aquests 47 convenis, alguns esteu aquí presents. I a més hi ha 10 més signats de l'any anterior o d'anys anteriors. En tenim 57 de convenis, però no n'hi ha prou. Hem d'anar més enllà, hem d'incorporar la universitat, els pensadors, hem d'integrar i incorporar els centres educatius. Hem d'incorporar les empreses. És la nostra obligació, si ens ho creiem. Si ens creiem, com deia la Mercè, que dintre de 10 anys això serà possible. De fet, el director i la directora, jo els he posat ja deures més propers als 10 anys i vaig dir que havien de duplicar en 2 anys. Quart eix, el que dèiem, equilibrar el nombre total de conflictes que van a la mediació respecte als que van a la jurisdicció ordinària. Aquests 5.000 i 1 milió. Que a més, aquests 5.000 malauradament acaben en 1.000. Ara la directora, la Rosa, té una feina que ja suposo que ja s'han posat a fer d'acord amb el centre d'estudis, que és saber per què hi ha 5.000 expedients i per què això acaba en 1.000. I nosaltres això ho hem de canviar. Tenim una bona dada, que del miler que s'acaben, que es finalitzen, d'allò que no cauen pel camí, el 50%, de fet una mica més del 50%, a tocar el 60%, acaben amb acord. És una dada molt bona. Però evidentment hem de treballar perquè aquests 5.000 no acabin en 1.000. Ho hem de fer.
ho hem de fer. No a costa de perdre percentatge dels acords, perquè també hauríem d'intentar que hi haguessin més que acabessin i, a més, mantenir aquest 50-60% dels acords. Cinquè eix, millorar la qualitat. Això en bona part forma part d'aquests convenis, d'aquests acords, però a més forma part també de la tasca que es fa amb el centre d'estudis. Però a més ha de formar part dels convenis que nosaltres hauríem de fer amb les universitats i que de fet el director general i el director del centre ja estan trobant-se amb els responsables de les universitats catalanes, a les quals vull agrair també la seva incorporació a la celebració de les jornades d'aquests 60 actes que hi ha hagut a les contrades, a les comarques catalanes. El sisè eix, fomentar la cohesió social amb mesures preventives de mediació. Són sis eixos importants, interessants. Estic segur que abans ja se l'han explicat. Nosaltres estem segurs que ens en sortirem, que podrem duplicar a curt termini, en els propers dos anys, però que evidentment hem d'inculcar culturalment, la gent ha de saber que una gran alternativa, una molt bona alternativa a la jurisdicció ordinària és la resolució de conflictes a través de la mediació. Aquesta cultura del diàleg, de l'acord, del win-win, no la cultura dels tribunals ordinàries que acaba sent, evidentment, la cultura del que guanya i del que perd. I ha d'existir, existirà, té la seva raó de ser i té la seva funció, però evidentment també hem d'incorporar d'una manera massiva, intensa, aquesta cultura del win-win, de la mediació, del diàleg, de l'acord. I per acabar em toca fer una cosa, que és signar el manifest institucional del Dia Europeu de la Mediació, que l'han signat, doncs, entre altres, el president del Tribunal Superior de Justícia, si no recordo malament, efectivament, la gent del Consolat de Mar, del Col·legi de Notaris, el Col·legi d'Oficials de Psicologia, l'Associació de Professionals de Mediació, el Col·legi d'Administradors de Finques, l'Operation Association of Judges for Mediation, i a la qual es sumaran unes quantes desenes més de col·legis professionals i entitats del món civil. I aquest manifest que ara signo i que amb el que vull acabar una mica aquesta jornada i per tant també la meva cloenda, jo els vull llegir, perquè jo crec que és interessant i estic segur que amb aquest hi estem tots d'acord. I això ens dona a tots una responsabilitat, treballar en la consecució d'això que hem signat. I diu, avui 21 de gener de 2015, les administracions públiques, les institucions i la societat civil catalanes ens apleguem per primera vegada per celebrar el Dia Europeu de la Mediació i per fer pública la nostra ferma voluntat de seguir treballant per promoure-la i difondre-la. Es va escollir aquest dia per fer-lo coincidir amb la data d'aprovació de la recomanació número 1/98 de 21 de gener del Comitè de Ministres del Consell d'Europa als Estats membres sobre la mediació familiar. La construcció de la Unió Europea requereix també en aquest àmbit la resolució dels conflictes, un sistema comú que permeti solucions àgils i eficaces per als conflictes entre els ciutadans o les empreses en una societat europea cada cop més interrelacionada. L'ètica de la mediació defensa el principi de participació directa i una responsabilització de cada una en la resolució dels propis conflictes, que es diferencia del principi de delegació en els quals s'hem basat tradicionalment. El canvi de paradigma que significa la mediació implica un canvi cultural, i aquest canvi cultural exigeix passar de l'enfrontament al diàleg, que per diverses raons no ha estat la forma habitual de resoldre els conflictes a la nostra societat. Som conscients que aquest canvi cultural reclama temps i constància en l'aplicació de les polítiques adequades. Disposem del suport inequívoc dels organismes internacionals, així com del cos normatiu necessari, i hi ha consens polític i institucional sobre els avantatges que comporta la mediació: agilitat, efectivitat,
proximitat, flexibilitat, seguretat jurídica i manteniment de vincles entre les persones, les empreses, les organitzacions i els professionals, i també reducció de costos. Durant aquests anys s'han creat les estructures necessàries per garantir la formació de persones mediadores i la capacitat de resposta a la demanda de mediacions. Estem convençuts que els valors que la mediació aporta a la societat, diàleg, respecte, confiança, convivència, responsabilitat, incrementen el capital social i permeten progressar cap a una societat més madura i cohesionada. Per tot això, volem manifestar públicament el nostre compromís de sumar esforços i crear sinergies de treball col·laboratiu que facin possible construir conjuntament dinàmiques innovadores per avançar en l'articulació d'un sistema de justícia que, partint del conflicte i les seues circumstàncies, ofereixi a tothom la mediació com a forma habitual d'abordar-lo. Moltes gràcies a totes i a tots.